tenim il·lusió de compartir la nostra experiència des de la visió del nostre perfil com a comunicadors, de tot el que estem vivint a nivell de docents i les noves necessitats que ens requereixen per millorar la nostra comunicació en aquests escenaris. Nosaltres hem titulat això, comunicació efectiva, o sigui que millorem la capacitat de comunicació en un escenari de docència híbrida, però en aquest cas únicament parlarem sincrònica, ¿vale? No asincrònica. És a dir, un escenari que era el del 2019, on teníem tots els alumnes davant en una sessió magistral, que també feien dinàmiques participatives a l'aula, etc., amb estudiants que els podíem organitzar ja mateix, comportaments determinats, ens trobem ara, com a professionals, que l'escenari ha canviat. L'escenari, sobretot, a partir del mes de febrer, perquè ara estem en el lapsus que estem treballant únicament online. Però crec, tal com ha comentat Jordi, que la sessió es pot servir per també trobar tècniques efectives per ara, no? Ens trobem ara en aquest escenari. Ha canviat tot i ens trobem que la meitat dels estudiants, o al febrer, ens trobarem que la meitat dels estudiants estaran presencials i l'altra meitat estaran amb diferents dispositius repartits en diferents llocs. I en la mateixa aula farem totes unes activitats i farem una transmissió de continguts i també de dinàmiques que hem d'organitzar per a tots. I ens trobem, jo crec, jo sóc el primer, no preparats o no qualificats per exemple, portar de manera efectiva una sessió d'una hora, hora i mitja, ¿vale? En la que hem de comunicar no únicament a nivell presencial, però també hem de comunicar amb la mateixa eficàcia a la gent que està a casa. Però, a més, ens està gravant una càmera que pot ser que estigui de flexo, ja les veurem, que estigui en el pupitre, bueno, on estem a l'ordinador, o que estigui, si és una aula gran, la tenim allà penjada al sostre, com molt bé ens han equipat en les nostres aules de la universitat. Com dominem aquestes màquines? Quin tipus de pla hem de posar? A nivell tecnològic, vale, me puc ficar al micro, però què més? Què més a nivell de preparació? És aquest l'escenari que, no sé, si us voldria preguntar i us preguntem com per posar, vale, iniciar una mica la vostra participació, quin creieu que és l'àmbit que més desconeixeu d'aquest que hem dibuixat ara mateix o el que es considereu menys preparats? Per exemple, en el meu cas, doncs no sé, els moviments davant la càmera, no? Podeu posar-lo en el xat, ja que sou 10 o 12, podeu ficar alguna intervenció vostra al xat. Mirar càmera, sí, molt bé. Mirar càmera com un estudiant més. Ara després mirarem com mirar a càmera. Però jo, personalment, me faig moltes preguntes a nivell docent de lo que hauria de millorar, que és domino bé la tecnologia que tinc al meu abast per fer aquesta docència híbrida, la ubicació i l'espai, me l'he adaptat correctament, com lo puc optimitzar, la meva comunicació no verbal, la meva mirada, els meus moviments, de les mans, els meus desplaçaments, com interactuo amb l'ordenador, també ho faig correctament. He de fer servir els mateixos PowerPoints i els mateixos materials en una docència presencial que en una híbrida on també treballa la pantalla. A nivell d'estructura, ho puc millorar? Puc fer-lo més efectiu? Com dissenyo la interacció amb estudiants que estan fora i que estan dins? Són un munt de preguntes que haurem d'establir de cara al futur, sobretot al febrer, on hem de dominar i hem d'estar més capacitats per millorar la nostra qualitat docents. Amb Marta hem plantejat el que considerem el que són variables. ¿Vale? Què són les variables? Són, depenent d'unes variables o unes altres, farem una estratègia de treball en la sessió. Per exemple, la tecnologia que tenim. És diferent treballar amb una càmera de flexo, on la tenim al costat de l'ordinador i, per tant, ens obligarà una mica a estar a prop d'aquella càmera, però ens afavoreix canviar el pla ràpidament per mostrar al públic, per exemple, que una càmera de sostre amb uns plans més oberts o més convencionals, una distància d'enquadrament, la necessitat de fer un zoom en determinats moments, ens obliga a fer canvis en el plantejament de la sessió.
el utilitzar un micròfon o l'utilitzar un passador de diapositives per no fer moviments continus en l'aula perquè el pla és molt important. Aquí us deixem l'enllaç que ens ha fet l'SR com unes petites guies per fer servir aquestes càmeres que són de força molt bona qualitat. Aquesta és la primera variable. La segona, la quantitat d'alumnes en cada escenari. Perquè ens podem trobar, mireu aquesta foto de Salamanca, de la Universitat de Salamanca, on únicament hi ha un estudiant presencial i un altre que està online. On se col·loca els professors, com fer intervenir a cada un dels membres, com la gent pot participar en el xat, de quina manera presento els continguts al PowerPoint. Uf, un munt de decisions que hem de fer per fer-lo efectiu, que moltes vegades aprendrem amb prova i error, no? Intentarem en la sessió donar-vos aquests petits consells. I, per últim, les característiques de la sessió. Quant dura, quines dinàmiques ens plantegem, quins sistemes d'avaluació volem fer en l'aula i, per tant, què es podem fer. Són, en definitiva, tres variables, l'espai, la quantitat d'alumnes i les característiques pròpies de la sessió, que faran apostar per unes estratègies, per exemple, de mostrar material, de col·locar la càmera, de posicionar-nos nosaltres davant dels estudiants, de donar participació als estudiants, etc., que fa que ho fem d'una manera o una altra. Ara parlem de la càmera i deixo el torn a Marta. Endavant, Marta. Doncs vaig a compartir-vos, vaig a compartir pantalla. A veure, per aquí. Mentre comparteixes pantalla... Aquí estem, un segon. Diu Maria Elena, què hacer i què no hacer delante de la càmera. Jo no Exacte, perquè... aquest és un gran tema. Jo explica, motivar a los estudiantes me parece algo complicado. Ara lo pensava mentre se connectava. Porque en estos webinars, aunque no estés con la cámara, como son temas que nos interesan, no sospecha nadie que nos hayamos ido. Pero en una clase normal sí. Vale, pues, el Jordi ha posat la guia al chat. Endavant, Marta. Doncs fixeu-vos que ara parlarem d'una sèrie de conceptes importants que d'alguna manera ens acosten al llenguatge audiovisual, perquè de fet ja no estem comunicant, com comentava el Toni, amb un context que coneixem molt bé, que és el de la classe presencial, on estem a dalt de la tarima, on tenim al darrere doncs, la pantalla i ens anem movent per l'aula, podem baixar, podem caminar entre les fileres, parlar amb els alumnes, podem anar fins a la taula del professor a passar les diapositives. Tota aquesta llibertat, perquè la gent que tenim a l'aula veu tot el camp visual en el qual ens estem movent, doncs ara estarem en un escenari en què no tothom ens veurà tota l'estona si no anem en compte. Per tant, aquest canvi de context comunicatiu en termes de factors que hem de tenir en compte, doncs com comentàveu, no? Per veure què es pot fer i què no es pot fer a la càmera i com ens podem moure, és important. Us volíem parlar de quelcom, de diversos conceptes que seran molt bàsics, farem doncs, que sigui el més entretingut possible, però parlar, per exemple, de tipologia de plans. És a dir, ser conscients que quan tenim la càmera al davant, aquesta ens enquadrarà d'una determinada manera. I hi haurà tota una sèrie de coses que enquadrarà i una sèrie de coses que deixarà fora de camp, fora d'aquest enquadrament, que també ho hem de tenir en compte, especialment per aconseguir l'engagement de la gent que tens a l'altre costat, no la gent que tens a l'aula. Donem per fet que la gent que tens a l'aula és una gent amb la que has d'interactuar, però que té un camp visual molt més ampli que la gent que, per altra banda, tens a l'altra banda de la pantalla. Per tant, aquest concepte de fora de estar a camp o estar fora de camp, en parlarem, és molt important. També parlàvem del tema de la comunicació verbal o no verbal, no? Què fer, com moure'ns, on mirar, com dirigir la mirada, de tot això també en parlarem una miqueta, i una mica de disseny de recursos visuals. I després el Toni ja us parla d'una cosa que també he vist que us preocupa, no? Que és trobar aquest engagement amb alumnes als que no veus, no? Que no saps on estan, ni què estan fent, ni si han deixat la càmera engegada i el Teams marxant i han anat a passejar el gos a fer un cafè i no saps si estan allà, t'estan escoltant o no. Que això jo crec que és una experiència que hem tingut tots ja a aquestes alçades, allà amb les classes que estem portant a terme. Anem allà. Clar, aquesta és una imatge promocional i, per tant, és com a ideal en tots els aspectes. Veiem
aquesta professora, que està enquadrada amb el que li diem un pla mig llarg, que té la càmera just en aquest espai de pissarra on ella és molt conscient en quins llocs pot escriure o no pot escriure a l'hora de contactar amb els seus alumnes, ben il·luminada i tot plegat. Ja sabem que moltes vegades això és difícil d'aconseguir, però és una mica l'objectiu d'aquesta classe. Quan parlem de pla mig llarg, estem parlant d'aquest pla que esteu veient aquí. D'acord? Vosaltres a la classe, amb aquestes càmeres que teniu, aquestes càmeres tenen zooms i desplaçament a la dreta i a l'esquerra. Per tant, vosaltres podeu ajustar quan entreu a l'aula la imatge perquè us quedi o bé com aquesta imatge que veieu aquí, que serien aquests dos plans, el pla mig o pla mig llarg, és a dir, una miqueta més avall de la cintura, que et permet veure tota la gesticulació dels braços i part de la pissarra en un costat o a l'altre de l'enquadrament, o si vosaltres creieu que sereu molt enfàtics i parlareu i no necessiteu suport visual, doncs ja anar amb un pla mig més curt. Això també depèn, perquè a vegades també som esclaus del PowerPoint, no?, o del recurs visual per la classe, i hi ha professors que prefereixen fer la classe magistral. Tot i que jo crec que el pla mig curt en aquest cas és més incòmode perquè et dona molt menys espai per moure't i sembla que t'hagin posat en un calaix. Llavors, un pla mig llarg o fins i tot, si anem una mica més enllà, i perdoneu que utilitzi plans cinematogràfics, però una mica també quan ens enfrontem amb els alumnes tenim aquesta posició més guerrera d'una classe, però aquest pla americà, no? O sigui, obrir una mica més, que et doni una mica més de marge de moviments i tallar-te a l'alçada dels genolls, d'acord? De manera que si talles a l'alçada dels genolls, el que pot passar és que a l'alçada dels genolls o una mica més avall amb un pla sencer, però agafar aquesta perspectiva de mida del pla, et pots trobar, per exemple, que ser com un presentador del temps, que jo crec que és molt similar al que hem de fer a l'aula. És a dir, nosaltres, si tenim un suport visual al darrere, hem de tenir un marge perquè es vegi el suport visual complet i un marge perquè nosaltres ens puguem moure especialment a costat i costat de la pantalla. Una cosa que us recomanaríem, que us pot semblar molt tonto, però que és el que fan els directors de cinema quan volen fer que els actors es moguin en un enquadrament determinat, és marcar-vos l'espai visual que es veu a la càmera. És a dir, jo estic veient com em veig i si veig que en algun moment m'he de perdre, enmarco amb un tros de cel·lo, amb una cinta aïllant, el que vulgueu, al terra, quin és el meu marge de moviment. I dintre d'aquest marge de moviment em puc moure com una classe normal, de fet. No? Puc estar anar de costat a costat de la pantalla, puc anar ensenyant a un costat i a l'altre les diferents coses que em surten a la pantalla, puc moure braços, potser seria la situació més natural. Què passa si anem més lluny d'aquest pla americà o pla sencer, si m'apureu, i comencem a omplir, o sigui, i deixem a tot l'enquadrament a gran, amb un pla general de tota la classe, on veig la tarima, la taula, perquè vull que em vegin bé, doncs que en realitat estem fent una mica teatre molt lluny i amb poc engagement. Si no acostem la càmera i no donem aquest to d'una certa proximitat, de simular el que l'alumne veuria a l'aula si estigués a prop i amb les mateixes condicions, probablement els perdrem. Per tant, jo recomanaria que des del pla mig llarg, pla americà, com a molt pla sencer, serien els plans, els enquadraments, les mides que us permeten una millor llibertat de moviments i us permeten, per altra banda, doncs això, tenir aquest suport visual al darrere i poder-vos moure dintre d'aquest espai o aquest enquadrament. I simplement és tenir en compte, tal com us ha explicat el Toni, que si teniu un punter per passar les diapositives, no cal que us desplaceu a la taula a passar les diapositives, no cal que ens movem cap a un costat i cap a l'altre i llavors poder reservar aquest espai visual. I també ens permet tenir una interacció bastant similar entre la gent que tenim a l'altre costat de la pantalla i la gent que tenim físicament a l'aula. No ens marxa tant. En tema de so, jo crec que tots els que vam començar a fer com a mínim una classe, que crec que va arribar a ser una, presencial, teníem els micros de solapa que ja van instal·lar a totes les aules per poder fer una ampliació del so, que també és important perquè penseu que probablement haurem de fer classes amb mascareta. Això és pràcticament segur. Llavors, també tenir en compte
que aquesta amplificació del so ens ajudarà tant per la gent que tenim a l'aula com per la gent que ens està mirant a través de la pantalla. Per tant, aquests serien doncs, unes quantes idees perquè us pugueu moure amb la tranquil·litat amb la que us moveu habitualment per l'aula. No sé si hi ha professors que fan la classe asseguts. No és en un context de docència híbrida que cadascú ho faci com li resulti més còmode, però fer-lo assegut implica perdre moltes possibilitats d'engagement amb l'alumne que probablement si estàs aixecat i movent els braços i ensenyant la pantalla amb un pla més curt o més llarg, podríem dir, o més petit o més ampli, és més fàcil tenir aquest engagement. I deixeu-me fer un petit apunt aquí sobre el pla conjunt. És possible que tinguem aules o grups molt petits, parlo de màsters o postgraus amb poc alumnat, o que tinguem tutories online on tinguem una sèrie d'alumnes que estan fent aquesta tutoria i altres alumnes que estan a casa fent la tutoria, no? Que tinguis 5 persones o 4 persones, que 3 estiguin online i 2 estiguin de forma presencial. Jo el que us recomanaria en aquest cas, i des d'una terminologia, diguem, visual, és que utilitzéssiu alguna sala que no fos, o que fos la classe, però, i llavors aplicaríem una mica els mateixos criteris, però si voleu un ambient més íntim per reproduir també el context comunicatiu d'aquesta tutoria, pràctica o seminari més petit o classe de postgrau, seria demanar aquestes aules, no sé si les heu vist, però hi ha unes aules petitones, per exemple, al Campus Catalunya, a la cinquena planta, que tenen una pantalla on tu pots doncs estar veient a la gent que està amb tu i col·locar la càmera per tal que es vegi de forma conjunta i també amb un pla mig llarg a tota la gent que hi ha en aquesta sala i a poder ser també amb algun micròfon que amplifiqui el so de les persones que estan presencialment a la sala perquè la gent que està online ens pugui escoltar. Un pla conjunt d'aquestes mides que us estic ensenyant, no? Que és aquest pla conjunt que significa que agafo a totes les persones que estan físicament presents en una sala perquè són poques, em pot permetre potser aconseguir una interacció més agradable i més propera al context comunicatiu presencial que fem habitualment. Ja us dic, ja veieu que no donem res per tancat ni definitiu, no? Que aquí cadascú, segons les seves circumstàncies, aplicarà o no aplicarà els nostres consells i el seu context comunicatiu, el seu tipus d'alumnes, el tipus d'aula o el tipus d'equipament, però que tingueu en compte aquestes coses generals que són petits trucs que us poden ajudar. També una altra cosa important, compta amb la il·luminació. Probablement haurem d'obrir totes les, si estem en una aula gran, obrir totes les finestres o obrir els llums perquè la il·luminació sigui homogènia i se'ns vegi molt bé a nosaltres. I després ja parlarem com hauríem de dissenyar el power perquè aquest també es vegi correctament, d'acord? L'altre concepte, i això que us comentava, el fora de camp, us he posat un quadre perquè ens entenguem, el frame, no? El que està en camp, el que està dintre de l'enquadrament i el que queda fora de l'enquadrament. Més que mai, amb un context híbrid com el que avui doncs estem comentant, aquests conceptes és importantíssim. Si marxem fora de camp, si sortim fora de camp per anar a buscar alguna cosa, per atendre un alumne, per baixar de la tarima, per anar a parlar, a la persona que tens a l'altre costat de la pantalla, si ja el seu context és de relax, perquè segons quan estem a casa, no? Estem en un context diferent, que no estem en la mateixa tensió comunicativa, podríem dir-ho, que quan estàs a l'aula, si marxeu de camp, llavors sí que es perd tot. O sigui que un primer engagement és calcular exacte què queda dins de camp i què queda fora de camp. I en tot cas, ja parlarà després del Toni de la intervenció dels alumnes, que això ja és més complicat, però si creieu que la intervenció és prou rellevant, en termes d'enquadrament, feu pujar l'alumne a la tarima i que es posi dintre de camp per fer la seva intervenció, en funció de com vulgueu moderar el debat, que aquí hi ha altres eines també online que poden funcionar, però que ens pot donar aquest joc o compartir pantalla del Teams i que la persona que estigui online pugui intervenir amb tota la classe projectada a la pantalla. És a dir, tenim diverses maneres d'articular tot això, tot i que el Toni us en parlarà molt més abastament després. El que comentava crec que la Tània. Us he posat, no sé si recordeu l'anècdota, que va ser una anècdota
de fa molts anys, és que ja comencem a tenir una edat, ens en recordem molt bé, que és quan l'Iñaki Gabilondo, el periodista que va que històricament va dirigir l'Hoy por Hoy durant 20 i pico anys, no sé, moltíssims, o sigui, una de les carreres professionals en ràdio més àmplies i més llargues del sistema mediàtic espanyol, va passar a presentar Notícies 4. I al començament de presentar Notícies 4 no mirava la càmera, mai. Llegia els papers que tenia damunt de la taula, baixava... I llavors era un format molt estrany perquè de cop i volta aquest home que estava acostumat a un context comunicatiu que no era el de tenir una càmera al davant, algú, a més, amb taules suficients, diguem, per improvisar un informatiu sencer, perquè a més anava sense guió, o sigui, era una cosa espectacular, i el hàndicap era que no mirava a càmera. I de fet, Cuatro va aprofitar aquest hàndicap i va fer tota una sèrie d'anuncis que es deien Iñaki mira a càmera, per provocar una certa simpatia cap a l'error del personatge en el seu nou context, i va ser una campanya de promoció aprofitant aquest hàndicap. En el nostre cas, és una mica recordar-nos d'aquest Iñaki mira càmera, perquè si us en recordeu de l'anècdota, potser us en recordeu de mirar càmera, i és que fixeu-vos que nosaltres ara estem parlant, jo sé que i ara us estic mirant als ulls i estic mirant a càmera, però se'm veu en un quadret petitet perquè estic compartint una pantalla i, per tant, si us miro als ulls o no us miro, no és massa rellevant per l'engagement que jo aconsegueixo amb vosaltres. Però si, en canvi, estic fent una docència híbrida en la qual jo estic de cos sencer i estic parlant a l'aula, seria interessant que tant mirés als alumnes que tinc presents a l'aula com mirés frontalment a la càmera que tinc davant. Mirar a l'objectiu de la càmera. Costa molt perquè ho fem tots. Quan estem en una aula, si us adoneu de manera instintiva, ni que, quan estem en una trucada de Zoom o de Teams, si tenim molts quadrets petits, mirem instintivament a la persona que obre la càmera, no? I que ens mira. Ni que tu no, ni que la tinguis en el costat esquerre de la pantalla, tu mires a la persona que ha obert la càmera i, per tant, sempre la teva mirada està desviada cap a l'esquerra o cap a la dreta o cap a dalt o cap a baix. Recordar que aquella persona està veient que no la mires als ulls i que, per tant, on has de mirar és a l'objectiu de la càmera. Costa molt, és un entrenament i llavors també és fer aquesta mirada alternativa entre l'objectiu de la càmera i la persona que tens a l'aula. I anar combinant aquestes dues mirades. Donar per fet o posar-nos al cap que l'objectiu de la càmera és un alumne que ens està mirant, ni que nosaltres no el veiem, a l'igual que la persona que tenim al davant. I ser capaços de fer aquest intercanvi per aconseguir l'engagement als dos nivells, no? Tant a nivell de visió de càmera com a nivell de l'alumne que tenim a l'aula. I ja acabo perquè ens enrotllem molt i encara queda molta teca, em penso. El tema del disseny de recursos visuals. Molt de compte amb això, perquè les càmeres són de molt bona qualitat, ja estem dient que hem de fer un enquadrament el més proper possible si estem tenint un recurs visual com un PowerPoint projectat a pantalla, però més que mai no hem de carregar les presentacions amb molts textos, els textos han de ser grans, les slides han de ser en frases curtes o conceptes, un concepte per slide. Això en un moment són conceptes generals, però que en aquest context encara són més necessaris. Utilitzar imatges i, per tant, també tenir aquest contrast de colors amb lletres, és a dir, intenteu doncs, no posar sobre un fons blanc lletres de color groc, o de colors que amb una llarga distància no tinguin aquest contrast i no permetin una lectura. I, òbviament, sempre i en aquests casos, tot el recurs visual que utilitzeu s'hauria de penjar al Moodle de manera paral·lela per si, a més, hi hagués algun tipus de problema de comprensió. Moltes vegades tendim a carregar els PowerPoints amb moltíssim text perquè també ens ajuden, i els alumnes després els ajuden, a seguir les sessions, però en un context com la docència híbrida implica que, per molt que tu llencis aquell recurs visual, la persona no el veurà o el veurà molt malament. Llavors, és qüestió, no, de trobar un encaix que simplifiqui una mica visualment, sobretot no a nivell conceptual, òbviament, sinó visualment tota la càrrega visual d'aquests PowerPoints. I el que us dèiem, compta amb il·luminació i compta amb colors. I fins aquí, ja no m'enrotllo més. I entrem a interacció, que això també és un tema que crec que us interessava força, oi? Toni, endavant. Sí, es veu la pantalla, Marta. Sí. Sí. Doncs ens adonem lo important, no? Que gairebé, com comentava Marta, això sembla més a com fer un programa de televisió, perquè hem de tenir en compte la realització, que és un paràmetre
que fins ara els docents no ho teníem en compte, però en la realització, on està la càmera en cada moment i el que mostrem és important. Però el que sí que és important és dissenyar la sessió. I això també s'assembla a un programa. Hem de guionar molt bé i planificar molt bé la participació perquè sigui efectiva. Abandonar una mica aquestes preguntes típiques que fem, s'entiende, tot bé, plantejar petites dinàmiques per aguantar la gent. Un altre dels principis que hauríem de tenir, m'imagino que ho podem comentar entre tots, com important en una sessió híbrida, és que tothom és important, que tothom és igual. No discriminem el que està online ni és un públic assistent el que està presencial. Tothom participa amb les mateixes condicions a la sessió i tothom està pagant els seus crèdits per poder participar i ser actius. Molt sovint es passa que ens oblidem de la gent que està online. O jo, per exemple, tinc tendència a centrar-me molt en l'online i oblidar la gent i lo posar en públic, no? I ells comenten, perquè, clar, trobo que estan més discriminats els online. Per tant, hem de fer estratègies de participació que siguin equitatives. Si fem intervencions de més de 20 persones, doncs que tots utilitzin el chat. O tots utilitzen una eina de consulta del Moodle. O tots poden fer intervencions en directe, d'una manera o una altra. El plantejament d'equitat de sortida és molt, molt important. Després, hauríem d'organitzar la sessió a nivell de planificació. Què vol dir això? Què hem de decidir abans de fer la sessió? En quins moments jo faré activitats de participació? I això és molt aconsellable. Per exemple, decideixo fer preguntes de control de seguiment, ara les veurem, en determinades situacions, en determinats moments al llarg de la sessió. Ara, per exemple, que és una sessió curta, després de parlar Marta, hem fet una petita intervenció, hem llegit el xat i, per tant, estem fent un control de seguiment de que la gent està allà i que se va entenent tot el que diem. Però també podem dissenyar dinàmiques participatives d'aprenentatge. És a dir, fer coses online o presencial, tots a la vegada, per motivar-nos en l'aprenentatge, per reflexionar en el que estem explicant, per intentar descobrir algun aspecte nou, etc. Són dinàmiques participatives que les podem dissenyar per als dos escenaris a la vegada. I per últim, evidentment, jo l'he col·locat al final, però podria estar al mig, activitats d'avaluació, que no són activitats de qualificació, sinó que és molt òptim i a més si fem servir tecnologia, que la gent s'avalua entre ells, que pugui utilitzar l'avaluació com un mecanisme més d'aprenentatge. L'hem separat, però l'avaluació s'integra dins de l'aprenentatge en un escenari òptim de dinamitzador i de participació en les aules. Què volem dir? Dinàmic, preguntes de control de seguiment. Per exemple, seria, es veu bé? Hem de preguntar a la sessió, a la gent que està online. Hem d'assegurar-nos cada vegada que canvien de tecnologia o de element de suport, un vídeo, un àudio, fiquem un visionat, hem de preguntar, es veu bé, vale? Que tinguem aquesta confirmació. També la confirmació de comprensió, quan intentem que a l'alumne el que hem transmès es pugui entendre, haurem de decidir uns moments, sobretot quan acabem petits conceptes o petits temes, en què donem una mica de respir al grup per veure si s'està comprenent tot. Jo us preguntaria ara per al xat, mentre podeu respondre, com preguntem a la gent, s'entiende? Una altra alternativa, s'entiende? Ho enteneu? M'he explicat bé? Ho faríeu d'una altra manera? Podeu posar-lo en el xat ara mateix. També dubtes de l'estudiant. Deixar alguns moments perquè l'estudiant pugui expressar els seus dubtes. No tinguem l'obsessió que estem fent un programa, una gravació en directe i, per tant, he de parlar, de parlar, de parlar. L'alumne demana molt respirar i que el professor seleccioni molt bé aquests moments de comprensió i de necessitat d'aclariment de dubtes. No comencem a trepitjar continguts perquè després se van acumulant els dubtes i es genera aquesta cadena de desconnexió que normalment en online es produeix. Mirem si hi ha alguna resposta de xat. Jo crec que seria més fàcil tenir algun sistema d'enquesta online amb resultats immediats. Molt bé, això és una alternativa que ens planteja
ella, però la confirmació de la comprensió, jo us aconsello, i això podeu decidir, que sigui en base a us veieu capaços de fer aquest vídeo i penjar-lo al Moodle, que és el resultat d'aprenentatge? Us veieu capaç d'omplir el formulari ara i aconseguir que l'acte, que l'objectiu d'aprenentatge? O sigui, preguntar no s'entiende o no. Si preguntar si s'està assimilant l'habilitat o el contingut que veritablement ells faran servir. ¿Vale? Perquè ens quedem molt en s'entiende, m'explico bé, i és millor dir, us veieu ara capaços de fer aquesta presentació amb aquestes determinades situacions, que és el que l'alumne al final serà avaluat. I, per tant, estem focalitzant tot cap a el resultat de l'alumne, el resultat d'aprenentatge. És interessant agafar aquestes dinàmiques. No? Es recomana, jo almenys ho faig servir, avui no, però normalment sessions llargues, un segon dispositiu, connectar-se a Teams per al mòbil, per fer seguiments de xat. D'aquesta manera podem fer un seguiment de xat, faig lectura mentre estic mirant el PowerPoint i hi ha una interacció no de alt tap. Sabeu que les tecles alt tap puc passar d'una finestra a una altra, però quan tenim el xat en un altre dispositiu podem fer aquesta interacció de manera més ràpida. I donar rol, quan són grups de 25, 30, sempre agafem l'alumne calent, no? L'alumne que te dona suport, que en aquest cas en els webinars hi ha molta gent que se dona suport si hi ha alguna intervenció al xat, si no es veu la pantalla, si hi ha algun aspecte que no està clar o un enllaç que no s'ha enviat. Hi ha aquest alumne, i per exemple, Marta i jo estem a segon de comunicació i tenim sempre algun estudiant que ens diu pot repetir això que segurament no s'ha entès? Hi ha com una mena de pacte amb els estudiants de que la sessió i els continguts se puguin transmetre de manera adequada. Per tant, primer escenari d'intervenció, preguntes de control de seguiment, ¿vale? Que les hauríem de tenir presents, perquè tant a l'escenari presencial, però encara més a l'escenari no presencial. Dinàmiques participatives d'aprenentatge. I aquí poso algunes que podem fer més, però jo poso una que és activitats pastanaga. És proposar a l'alumne al llarg de la sessió, sobretot abans de començar, que vegin amb una imatge, amb un petit vídeo, amb algun objecte, algun titular de diari, que mostrem als estudiants els beneficis d'aprendre allò que s'explicarà. ¿Vale? Per exemple, en cas de prevenció de salut, que estem treballant, les pregunto, aquests pictogrames creieu que són importants per a l'empresa o... Bueno, estem parlant de riscos laborals, no? En aquest cas, en aquesta sessió. I començo la sessió demanant si és important això, entendre aquests pictogrames i quin significat, quines conseqüències té. Per tant, estic alimentant la participació de l'estudiant veient que això és important saber-ho, perquè si he de fer prevenció de riscos, he de conèixer molt bé els pictogrames i a partir d'aquí arranco el contingut amb un alumne que ja està situat i motivat per dir això l'he d'aprendre, si he de ser professional d'això. Moltes vegades comencem amb tema 1, títol, i arrenquem. I això en sessió online és difícil i àrid. Jo sóc el primer en poder desconnectar. Activitats de feedback ràpid. Què? És això que ha comentat Olga. Menys de 6 alumnes podem fer micro o intervenció presencial. Imaginem 6 alumnes a l'aula presencial, 6 fora, online. Podem donar-li la veu, no? perquè puguin intervenir. De 6 a 25 podríem fer el xat, depenent de la sessió, perquè si és una sessió que no ha d'intervenir molt l'alumne, doncs pot ser més de 25, no hi hauria problema d'intervencions de xat. Però quan se li demana a l'alumne participació i al grup de participació, normalment, per exemple, respondeu tots en el xat quina província us aniríeu de vacances, Tarragona o Girona. Doncs ahir podríem veure. Però, clar, si són 100 alumnes, el xat potser no és efectiu, no? I necessitaríem activitats de Moodle, la consulta, ¿vale? Els qüestionaris, en directe també, o eines participatives que cada vegada ens obren aquest escenari de participació activa, de disseny del docent d'aquestes sessions que hem d'organitzar-les, no? Activitats de feedback ràpid. Aquí és un exemple de la setmana passada on els alumnes fan la seva activitat, en aquest cas un diagrama, i entre ells premien el que ens ha agradat més, no? I en aquest cas va guanyar el primer. Va guanyar el primer i li diem per què ens ha agradat,
per què considerem que és bo, és una votació en directe on únicament veiem el guanyador, per no discriminar el que ha quedat últim. Però això ja les motiva, analitzen, veuen per què és millor aquest, per què s'entén millor aquest, per què disseny és millor. Estan aprenent els estudiants amb la participació. I després l'alumne argumenta com l'ha fet, com no sé què, i això és dissenyar una estratègia de participació directa on podem veure els resultats. El Google, evidentment, Google Force, però ara amb el Microsoft, que és el nostre estàndard de programes a la universitat, amb Microsoft Force podem fer aquest tipus de propostes en directe. Preguntes de, per exemple, de comprensió ràpida, de feedback, fotografia, tot està bé en aquesta fotografia? Tornem a prevenció de riscos. Tot es veu correcte en aquesta foto? I doncs, aquí els alumnes podem participar. Hem d'intentar animar a que l'estudiant li deixem gairebé a punt perquè hi pugui parlar. Perquè digui, ostres, no porta els colzes, els porta nus. Això pot salpicar una fusta, no? I llavors, l'alumne, li donem peu a respondre. No diem, lo entendeix? Algun dubte? ¿Vale? Però, en canvi, ficar resultat d'aprenentatge, que és seguretat en el treball, en aquest cas, i que l'alumne vegi i detecti, llavors, ja estàs fent que participi i serà una dinàmica participativa molt dirigida en base al resultat. D'acord? Activitats col·laboratives. Jo una eina que no faig servir, però que existeix i algun docent fa servir, que és el Blackboard, la pizarra de Teams, on la gent va col·locant coses, en brainstormings, idees inicials. Jo personalment, jo estimo molt una aplicació que és el Nearpod, on té aquesta, que és el Blackboard, que allà l'alumne se connecta amb mòbil des de presencial, des de l'aula o també online, i aquí fa post-its. No? La gent posa quines dinàmiques participatives fa servir a classe i la gent escriu aquí a baix i se van penjant totes. No? I després podem anar mirant-les. No? Serien aquestes estratègies. Nearpod és un programa que jo crec que dedicaríem un webinar, igual que totes les aplicacions participatives, però ja ens permet, fixeu-vos, o activitats de contingut, vídeos, webs, vale, en directe, que l'alumne pot clicar en directe, estigui a casa o estigui online, vale? O també PDFs, etc., PowerPoints o activitats, vale? Activitats participatives de col·laboració o d'avaluació, vale? Des de memòria, etc., que és el que vindria després. Però val la pena fer una inversió en aquest tipus de softwares que Moodle, segurament ja d'aquí a poc, els companys de l'SRE estaran en això, l'escenari HTML5 amb les activitats interactives, que són aquestes, seran reals i, per tant, efectives i en directe, que ens interessa en aquest tipus de sessions. Els debats. Els debats en una sessió de sincrònica i híbrida haurien d'estar molt ben organitzats. Fins i tot dir, parlareu cadascú 2 minuts. Tu tindràs aquest rol i tu parlaràs sobre això. O tu farem un cara a cara. Tu tindràs un minut i després una rèplica de 2 minuts. ¿Vale? Seria organitzar-lo molt bé, perquè si no el debat se pot desubicar una mica. Jugueu, doneu rols als estudiants, fomenteu l'organització a nivell de temps i ambienteu. Vosaltres com a docents us he de creure que esteu vivint aquest debat i que és molt important. Per tant, l'actitud docent marca molt la dinàmica. Quan fiqueu en debats, utilitzeu l'eina poner en primer plano en Teams. ¿Vale? Els 3 puntets que hi ha al costat com a moderadors de cada quadre, de cada frame, podem seleccionar i primer plano, que l'alumne estigui en primer pla en pantalla. D'acord? És la dinàmica ideal en la intervenció i en el debat. ¿Vale? Que és molt, molt important que estigui en primer pla, igual que, com ha comentat Marta, l'alumne que està parlant, que estigui davant de càmera, si és presencial, que es posi davant i que controli el pla. Això necessitem exercitar-nos tots i adaptar-nos a poc a poc, treure els tabús i ser conscients que cada vegada els docents i els estudiants desenvolupem la nostra acció formativa i professional davant una càmera. No? I doncs, per tant, hem de crear aquest ambient participatiu. La coavaluació. Jo almenys faig servir, igual que Tània, que és una altra gran amant dels tallers, fem servir en el taller a l'aula coavaluació en directe.
petites rúbriques que pengen un petit treball i que, per tant, en directe, els alumnes poden anar responent dos o tres preguntes que prèviament hem plantejat, no? Fer petites fitxes de reunions que fan els alumnes separats amb eines, per exemple, poden crear sales de xat separades. Jo faig servir el Jitsi, però bueno, amb Teams també se poden fer servir aquestes sales. Vinga, 10 minuts separats, aquests 3 o 4, feu una petita fitxa de lo que heu discutit i després parlem, no? I són maneres de veure els punts de trobada, donar rols, de, etc. i fer la dinàmica de l'aula també en un escenari híbrid, no? Que seria necessari. Després també és tot el que és el tema de l'avaluació, que evidentment hi ha eines com el Kahoot, etc., però no quedar-nos únicament en el test, sinó en la interpretació, en la reflexió, etc., no? Que és verdaderament interessant, no? Tot aquest escenari. Estàveu veient la pantalla? Sí, ara ja l'hem deixat de veure. Crec que hi havia un noi que crec que havia demanat lector, havia demanat la paraula, crec. Molt bé. Molt bé, perfecte. No sé si volies parlar, Héctor, he vist que havies aixecat la mà un moment, però no sé si era per error o volíeu comentar alguna cosa. Exacte. No sé si heu treballat alguns al NearPod o alguna altra eina, però com a docent se transforma, no?, la manera de plantejar una sessió magistral. Abans hem viscut un temps de que se discriminava la sessió presencial o la sessió magistral. Però ara ens adonem que la sessió magistral ben feta requereix una qualificació docent molt avançada a nivell de programació, de criteris d'avaluació i que, bueno, que val la pena fer una inversió, no?, per aconseguir eficàcia, no? Perquè hi ha sessions planificades d'una hora i mitja, dues hores fins i tot. Ostres, jo, per mi dues hores és moltíssim, no sé per vosaltres, si no faig activitats participatives ben dissenyades. Bueno, ara és el moment de que vosaltres opineu, no? Que doneu les vostres visions sobre aquests aspectes. Marta, per si el NearPod... Sí. Això, diu, integrar Moodle, Teams, NearPod, si morir en l'intento, igual és otro webinar. Igual és otro, sí. Però clar, per a un escenari híbrid, ho hem de tenir present, no? De començar a dissenyar amb aquest tipus d'eines. Ara, com comentaves, el tema dels debats, el tema dels debats és un tema molt complicat, també per una qüestió que heu de tenir en compte, sobretot per la gent que teniu online, que la gent que teniu a l'aula no és tant, i us parlo d'un tema molt concret, i ara m'ho has fet pensar, Toni, i és que l'actitud de l'alumne, també una mica amb un exercici d'empatia cap al que està a l'altra banda de la pantalla, està a casa, està en pijama o en xàndal, està molt més relaxat i està en un context que no es posa en tensió. I això és bueno per a unes coses, però també és malo per a altres. I ens hem trobat, doncs, o per exemple, que tenen l'oportunitat, si estan com a molt enjugassats, de tancar-se els micros entre ells, per exemple. Tu no hables, tu no sé què. I també tenen un problema de registre. Una altra cosa molt important també és, també per seguretat nostra i perquè el debat pugui fluir i tot funcioni bé, a banda de comentar amb el Toni, endreçar-ho tot molt bé, també donar una normativa de com s'ha d'estructurar el debat en termes també cívics. El xat no s'utilitza per fer bromes entre ells internes que no se n'entera ningú més, que això ens ha passat. No pots xapar, ja ho sé que xapar, i perdoneu que digui xapar, però és que literalment poden tancar el micro d'un company. Ni que sigui com una broma, però això en un context universitari és absolutament inacceptable. És a dir, no, és com si... és fer-los entendre que és com si s'aixequessin al mig de la classe i tapessin la boca a algú amb les mans. Oi que ens semblaria horrorós i el faríem fora de classe? Us ho dic perquè nosaltres ens vam trobar l'altre dia amb aquest cas. Just el dimecres vam tenir un debat d'aquest tipus i vam haver de parar el debat, tornar a posar les normes de bon començament i tot plegat. Sí, però no és una qüestió tant i a tant de permisos com del fet de que ja no s'hauria ni d'intentar. És a dir, és més una qüestió d'entendre tots, exacte, és l'actitud i és la manera en com ens col·loquem i què implica la docència híbrida, però que també hi ha aquest punt com de despreocupació o d'informalitat que traslladen a una plataforma que, ni que sigui online, continua sent tan formal
com la classe universitària, i el context és un context d'educació formal. No és una reunió amb col·legues amb què ja-ja-ji-ji i em puc estar prenent el cafè. Passa i crec que una mica el que diu el Toni, amb aquesta preparació del debat que ell comenta, d'explicar molt bé tota aquesta formació del debat, de quan intervens, com intervens, també hi ha tota una sèrie de normativa que no ens havíem plantejat probablement fins ara, perquè en una aula nosaltres moderem amb molta facilitat, però potser en un entorn online no. A veure, a l'Hugo, que ara sí. Hugo, digues. Un moment, perdó. És que volia haver escrit algun comentari pel xat, però és ridícul, però no el trobo, no m'apareix a la pantalla. No passa res, Hugo. Nosaltres ja hem plantejat sobre la taula el que volíem parlar i és el moment... Sí, ja ho sé, no, però és que és molt estrany perquè he assistit a diversos cursos i normalment sí que trobo el xat i avui no el trobo, no sé què passa. No et preocupis, digue'm. Endavant, Hugo. No, només era això, només era això. Perquè ara ja no me'n recordo. Ah, vale, d'acord. Perdoneu, eh? Algun cas més o alguna... Algú ha comentat una cosa que m'ha semblat interessant i que psicològicament us pot ajudar i que no és cap broma, que és col·locar algun tipus de nino o al costat de l'objectiu de la càmera. Algun element que sigui... Pot ser un smiley, eh? O sigui, pot ser simplement una icona, una emoticona rodoneta i petita d'algú que ens està somrient i mirant per desviar l'atenció cap a aquell punt, eh? Vull dir, a mi m'ha semblat molt bona idea. Qualsevol estratègia d'aquest tipus és una bona estratègia, perquè és la que busca l'engagement i que fa siguem conscients que allà hi ha algú, no? Que és una mica el que us comentàvem. I hi ha un altre aspecte important, que és venir abans a l'aula, vale? I fins i tot preparar-se, posar-se ja de model, fer una prova de com lo mostraria, gravar-se, tot correcte. Fas tu una prova, igual que un programa de televisió, proves abans els plans, proves el Zoom, com funcionaria. Tu has de preparar, no?, per ser conscient d'això i sobretot en les primeres sessions per fer-ho. Una altra cosa que volia comentar és que ens queixem que l'alumne té la càmera apagada, vale? I, ostres, tenen la càmera apagada, té no sé què, és molt difícil. Hem de plantejar canviar aquesta cultura i animar-los a ells a fer aquestes activitats de participació, en el que podem destinar, per exemple, les assignatures del segon quatrimestre, tenir present que ells puguin intervenir posant la càmera, no? Si dissenyem aquestes activitats, l'alumne acabarà sortint i s'acabarà acostumant. El que passa és que hi ha grups molt grans que això no és possible i, per tant, hi haurà sortida de càmera en moments molt determinats. Però sí que m'autoculpo bastant de no dissenyar activitats perquè l'alumne surti en càmera, perquè el fàcil és desconnectar, no? No sé si teniu alguna consulta més, alguna idea més. Del tema de moure's o no moure's per l'aula, clar, és complicat, però de fet heu de ser vosaltres mateixos. No? Perquè a vegades també és... No? I ara què he de fer? No? Ara he de començar a ser... Ara he de fer... he de ser un youtuber, no? O he de ser un presentador de televisió i m'he de moure com a presentador de televisió, no? Tu pots fer la classe igual que la feies, però simplement que tinguis en compte el context, no? Perquè a vegades sí que també en aquest debat és que, ostres, és que nosaltres som professors, no som youtubers, no? No som presentadors de tele, no? Sí, ja, i podeu fer la classe com sempre, però adaptant mínimament quatre coses a la vostra manera, a la vostra idiosincràsia a l'hora de fer les classes. Cadascú té el seu segell en el moment en què fa docència, no? Una altra consideració que no hem comentat és l'ús de la veu. La veu, tot i que neguem el micro aquí, hem de projectar, hem de pensar que estan els alumnes a més de 5 metres. Si tenim dos alumnes aquí, hem de parlar més alt, com estem fent ara, tot i que tingui la webcam a dos pams, no? La projecció de la veu farà que arribi molt més. I a vegades desconnectem o baixem la veu quan estem en un quarto o en una classe petita i estem davant de la webcam i dos alumnes allà i fem un col·loqui, no? Hem d'intentar projectar la veu per a trobar el dinamisme. Leemos a Olga, pierdes mucho tiempo pidiendo que encienda la cámara. Son muy reacios a hacerlo, incluso habiéndose dicho en clase presencial que es donde consigues más empatía. Ara m'apegro del icono de chat. Algú luego està content perquè ja pot parlar en chat. Doncs Marta, nosaltres hem de ser puntuals, ens havien dit aquests 50-55 minuts. Sí, sí. Hi hauria alguna intervenció i Jordi ens dirà si considereu que hem
d'ampliar-ho? No, res més, això, solament confirmar el que dèiem des del principi, que són, heu donat moltes pautes, molts consells, que no solament per la docència híbrida, sinó que bueno, de fet, la Olga ho deia, esperem que aquesta xerrada arribi a molta gent, perquè realment doneu pautes super, super interessants i que segur que no solament per aquest moment, sinó que més endavant, quan tornem un altre cop a les aules, aquestes pautes trobo que també encaixen moltíssim i que totes aquestes adaptacions que estem fent ara i tota aquesta feina que estem fent segur que després també tindrà la seva recompensa. Exacte. Doncs moltes gràcies. Bueno, la Olga deia una cosa sobre la llum. Sí, bueno, jo tinc la càmera cremada, la webcam, de tant fer-la servir que s'està cremant la llum. Gairebé no hi ha llum al meu... Mira, aquesta webcam. Ara, agafant això amb l'anterior webinar, si recordeu, ho vam parlar, el tema de la il·luminació amb el que tens a l'abast. Jo ara us explico la meva situació. Jo tinc una finestra que em dona llum natural en aquesta part d'aquí, però tenia molt fosca l'altra part de l'habitació. Per compensar i que se'm vegi bé i ben il·luminada, he decidit posar un flexo que he anat girant perquè no em donés a la cara, perquè tampoc és qüestió de que anem enlluernats i acabem la classe completament amb els ulls que no sabem ni si són nostres o els del veí. O fins i tot he estat a punt d'aixecar-me i obrir la general per veure si em feia com també un contrast darrere del cap per despegar-me del fons una mica, no? Que és, o sigui, tenir com tres punts de llum, que és com una mica la, entre cometes, i casero, la manera tradicional que tenim, o la bàsica per il·luminar un set, normalment, no? Per tant, bàsicament és aquesta idea de que se us vegi bé. Que se us vegi bé, que vosaltres us sentiu còmodes, que estigui centrat l'enquadrament. Bueno, també és això, compte, que a vegades fem allò, això, i mirem a la gent així. No, poseu-vos a l'alçada, agafeu un alçador, poseu-vos la càmera que us quedi a l'alçada dels ulls. O sigui, que la càmera us quedi aquí. Per tant, hi ha tota una sèrie de coses. Són petits detallets que després, un cop ho tens establert, ja està, no? És trobar aquest punt d'aquests 3-4 minuts inicials per trobar els punts amb el que tens a casa. Després, clar, si ja vols anar més lluny, de fet, per exemple, l'altre dia als xinos de davant de casa meva vaig trobar un aro d'aquests de llum, que et poses davant perquè t'il·lumini de manera la cara per fer doncs, la classe. I ho venien els xinos. Jo pensant, mira, deu ser per les classes online. I la meva filla va dir, no, és per les Instagramers. Però el podem utilitzar, és a dir, per això, no? Per trobar una il·luminació uniforme a la cara, més estètica, si voleu, bueno, per fer de youtuber, no? Sí. Però que en tot cas, amb el que tenim a casa, tenint en compte això, que no se'ns quedi una part de cara molt fosca, l'altra molt clara, que no estiguem en ambients molt, molt foscos que costi mirar-nos, és suficient, no? I després, una cosa que també va comentar, i perdoneu, que potser me'n vaig de temps, és que si jo, per exemple, no tinc un fons de llibreria bonic, de llibres i tot plegat, sinó que tinc unes bicis aquí darrere, com veieu, doncs no tinc un altre espai on fer les videoconferències, és el meu espai de treball, per tant, per eliminar el màxim soroll possible, jo em poso aquest fons difuminat. Puc optar com el Jordi per posar-se un fons virtual, no? I per fer les classes online, aquí sí que anem al registre online. Però bueno, tot això ho repetíem a l'altre webinari, però si us ajuda aquests dos puntets, doncs allà que van. Vale? Ai, perdó, que ara ja m'enrotllo. Jo m'enrotllo molt, no em pregunteu res. Molt bé, doncs si us sembla, ho deixem aquí. Per agrair-vos això moltíssim, un altre cop que estigueu aquí, super, super interessant, de veritat. Moltíssimes gràcies. Estar amb tu, Jordi, i que ens reunim de tant en tant, perquè era company nostre als estudis de comunicació, sí, és un plaer i sempre és emocionant estar compartint moments, igual que amb Marta. Molt bé. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Adéu-siau. Gràcies a tots. Adéu.